Falta sol, no tingues por, cap agressió sense resposta! Primer de tot, volíem agrair-vos a totes les que esteu ací haver vingut en un dia tan especial en el que recordem que ara fa 15 anys assassinaren al jove antifeixista de Burxassot, Guillem Agulló i Salvador. Volem agrair especialment la presència dels nostres companys madrilenys, companys del jove Carlos, assassinat ara fa uns mesos. I com no, la presència de la família de Guillem que avui ens acompanya. Carmina, Belém, Carme i Guillem. Fa ara un any, a aquesta mateixa plaça, els maulets prometeren que aquest any se faria una de ben grossa i que el nom de Guillem arribaria a totes les cases dels països catalans. I entre tots, Guillem, ho hem aconseguit. Han sigut molts els actes que durant aquests dies s'han celebrat arreu dels països catalans. A València, a Vic, a Ibi, a Badalona, a Capellades, a Burxassot avui. Bé, a continuació, Carme Salvador, presidenta del Fòrum per la Memòria del País Valencià, en part, perdó, llegirà el manifest unitari de tots els convocants d'aquest acte. Tot seguit, una coral de dolçaines interpretarà la cançó d'Altai dedicada a Miquel Grau i la Moixeranga. I recordar que en acabar, a partir de les 7:30, a l'Auditori de la Casa de la Cultura comencen els actes organitzats per maulets, amb un concert de Feliu Ventura, 121 decibels, La Ossa Sorda i Obrim Pas. Volem també recordar els col·lectius, assemblees, ateneus i organitzacions que han signat aquest manifest i aquest acte unitari. Maulets, Assemblea Terra, Ateneu Popular del Carme, Ateneu Arrels de Beniarrés, Ateneu La Forca de Carcaixent, el Centre Social Terra de Benimaclet, el Fòrum per la Memòria del País Valencià, Endavant, Alerta Solidària, Coordinadora Obrera Sindical, Espai País Valencià, Cat Bassot de Burxassot, Cat Revolta, La Canterella de Godella, Assemblea de Valencians i Valencianes de Montcada, Antifeixistes de l'Horta, Antifeixistes.org, Acció Popular contra la Impunitat, CAT, Assemblea de Joves de Pego, Col·lectiu Arrels de la Marina, Casal Popular de Castelló, Grup de Muntanya Viarany, Assemblea de Veïns de Benimaclet, Col·lectiu Estrela Roja Benimaclet, Coordinadora Antifeixista Intercomarcal, Colla de Dimonis de Benimaclet, Centre Social Autogestionat El Montó d'Alcàsser, Intersindical Valenciana i Sindicat d'Estudiants dels Països Catalans. No volem acabar sense recordar a tot el món que aquest any fa també 15 anys d'un altre assassinat, l'assassinat del company a la ciutat de València del company Davide. I recordar també que ahir va fer 5 mesos de l'assassinat a mans de la barbària neonazi del company madrileny Carlos. Guillem Agulló, no t'oblidem, no perdonem. 15 anys sense Guillem, la lluita continua.